Aquesta setmana, la cantant Gisela, que es va fer coneguda per la primera operació d'Operació Triunfo, ha fet un vídeo amb la seva parella on explicaven a tothom que anaven a tenir un nen o una nena. Ells, de fet, no saben què és. Clar, el nom que li han posat és particular. Anem a fer un vídeo a xarxes socials explicant a tota la gent que es veu per què li direm al nostre nen o la nostra nena d'aquesta manera. La millor idea del món. Anem a escoltarlo. Hola a todos. La historia es que hemos estado pues mucho tiempo en busca del niño perdido, que no llegaba, que ya sabéis que ha sido un proceso muy largo, pero al final el niño perdido, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha venido? ¿Y dónde está? Pues está en el templo maldito. Bendito. El templo bendito, que es mi barrigota. Y ahora vamos ya a por la última cruzada, que es esta aventura de ser papis de este maravilloso bebé que lo estamos deseando. Y se va a llamar... Una, dos y tres. ¡Indiana! ¡Indiana! Es un nombre que nos encanta. A ver, varias cosas. Indiana Jones, a la última cruzada, el pare d'Indiana Jones, que feia el Sean Connery, reia del Harrison Ford perquè deia: però per què et dius com el gos? Perquè, clar, Indiana era el seu gos. És veritat. Jo no vull entrar amb el tema del nom. Si la parella ha volgut posar-li aquest nom al nano, realment és necessari que feu una explicació pública? A més, l'argumentació realment estava molt agafada per fills. En busca de l'arca perdida. De l'arca perdida. Bueno, buscant el nen... Vale, d'acord. Després, clar, han hagut de canviar perquè diu el templo maldito. I l'home ha dit el bendito. I l'última cruzada com dient no tindrem més. Sisplau, si voleu posar-li Indiana, pues li poseu Indiana i li expliqueu si de casa als vostres pares. Però a la gent no. A la gent no ens calia aquesta explicació. No ens calia. És que no...